Sens dubte, si en València tinguérem que dir quins són els elements més importants, jo n'agafaria dos. Un que ja està en marxa, que és tot el tema del canal d'accés i tot el que suposa des d'un punt de vista urbanístic, tot el que suposa des d'un punt de vista de comunicació, com a nodo fonamental del corredor mediterrani, i l'altre, sens dubte, seria el parc de desembocadura, que d'alguna manera tanca algo que es va començar fa 35-40 anys, jo vull ressaltar aquest tema, i que, per altra banda, està totalment vinculat amb el Pai del Grau, però no només amb el Pai del Grau, també està vinculat amb Moreres, també està vinculat amb el Cabanyal. Per tant, estem davant d'un projecte de màxima importància per a la ciutat. És un projecte per a nosaltres fonamental, que d'alguna manera va vincular, va fer la connexió verda del llit del Túria amb tots els poblats marítims en general.